hem hagut de preparar les aules per la situació nova. Els nens han d'estar amb més separació de lo normal i, per tant, les aules ja no caben 8, que era el màxim que teníem, sinó que en alguna hi caben 6, i en altra 7 i en altra 8. Però els pares sí que estan avisats que si hi ha algun confinament d'algun grup, d'alguna professora, pues, durant el temps de confinament, la quarantena, la faríem per internet. Sempre hem estat habituats a CTP Training a fer classes presencials i el fet d'haver de fer un salt en directe i tan imponent a l'educació online ens va resultar dificultós al principi. A poc a poc ho vam anar superant. El que vam fer, més enllà d'aplicar un protocol molt estricte aquí a l'acadèmia, és equipar les nostres aules de manera que fossin híbrides. Això el que vol dir és que tenim un grup aula en el qual la meitat del grup està fent classe presencial i l'altre està fent classe en streaming en directe des de casa. Aquest grup va rotant meitat i meitat. Això ens permet mantenir sempre la distància de seguretat i que tots els alumnes tinguin una educació de qualitat i continuada. I tot i el que et dic, tot i que al principi érem una mica pessimistes amb la tornada, ens hem trobat amb un xoc de realitat del qual ens sentim molt orgullosos, tant els alumnes com les famílies estan molt conscienciades. I nosaltres ara mateix estem esperançats en que això, des del punt de vista de CTP Training, no deixi de millorar. A nivell d'organització i de planificació de pretemporada, doncs també ha sigut un repte i un hàndicap per tots nosaltres. En terme, per exemple, d'hàbits higiènics que sempre hem volgut inculcar, ús de dutxes, ús de vestidors, doncs tot això aquesta temporada ho hem hagut d'eliminar. Hem hagut de dir que no hi ha dutxes, que no hi ha vestidors. A més, el que tenim és els punts de desinfecció, desinfecció de material entre grups i grups, cadascú amb la seva pilota, jugant ell sol o ella sola. Els nanos han començat amb molt bona predisposició. Pensa que han estat molts mesos sense cap activitat esportiva i venen amb moltes ganes. La predisposició és molt bona i no tenen cap problema en venir a entrenar. No tenen ni por personal ni les famílies han tingut por. I hem fet un protocol propi de cara a mantenir totes les mesures higiénico-sanitàries. Hem de fer control de grups, són grups estables i tancats, un màxim de patinadors per pista. I crec que l'evolució de la pandèmia no serà malament del tot i es podrem apropar a una situació bastant normalitzada.